de sentència de l'Audiència de Barcelona, on quedava recollit que els trabucaires de Cardedeu ni havien apuntat ni disparat salves cap al regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, el secretari de la colla, Manel Álvarez, va haver de pagar a la delegació del govern una multa de 6.000 euros. És per aquesta sanció administrativa que avui s'ha celebrat el judici on Álvarez reclama que se li retorni l'import de la multa. Un cop han entrat a dintre, s'ha de dir que ens han sentit escoltats, que el jutge ha agafat totes les proves, ha explicat el per què no ha acceptat els testimonis, perquè dona validesa a l'informe de la policia local com a autoritat competent que afirma que ens estava acompanyant en tot el moment del recorregut de les matinades del 2014. A més del retorn dels 6.000 euros, el secretari dels Trabucaires també reclama que les costes judicials vagin a càrrec de l'administració. El judici ha quedat vist per sentència i es preveu que es notifiqui el veredicte en el termini d'un mes.